Fem fil. Tornem-hi. Segon. El link des d'aquí fins al Museu de Sussà. Fes link. Vinga, preparats. Sí, foca, foca. No es nota, no. Fins al Museu, de Sussà. Blup, blup. Has posat la clau. Per si acaso. Sí, sí que la tinc. Doncs vinga, Museu de Sussà. 2.830 punts. Vinga, va, va, va. Va, va, va. No. 400 punts falten. Oh! Estàs fent un vídeo. A veure, qui té la clau del Col·legi Sant Pau Apòstol? Jo. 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 Ho van fer l'altre dia. Va, que et passo la clau. Sant Pau Apòstol. Home, si deployes... Sant Pau, no, Sant Pau, no, Sant Pau... Sant Pau. Ai, no, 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 cap lloc, tio. Hòstia, li he deixat a plaça Sedassos. Veus? No, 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 sí que... Ara trucaré, dame la llave. I com és que te'n va tan lluny del GPS? Sereno. Tio, almenys puc capturar. I espera't, que la pica d'estat la capturarem així també. Ara, ara, vinga. Ara sí, eh? Ara ha de ser ja. I treu-la. Vinga, va, atenció. Mira, mira, mira. Mira, hombre. Oh, tenim... Oh! Vinga, ara. Muy bien, muy bien. T'has de canviar el logo, eh? És molt lluny. Per què? Digo el teu? No, per la clau aquesta que al mig, que si tothom té la mateixa, veus?